Botey té un gran vincle amb el món popular i l'educació. Ha estat regidor d'ensenyament a l'Ajuntament de l'Hospitalet i actualment és professor d'història a la Universitat Autònoma de Barcelona. Seguir la història de les institucions econòmiques i dels moviments socials li ha permès tenir una visió i una perspectiva de cara al futur i una clara resposta al qüestionar-se sobre la continuïtat del model actual. No sobreviurà perquè té no sabem quant temps pot arribar a durar ni sabem de quina manera es canviarà. Però aquest model té un germen, o sigui, és un model suïcida. Model suïcida econòmicament, ecològicament i culturalment. No, això no pot sobreviure. I per tant, i antropològicament. Per tant, és un model que està condemnat a mort. No sabem el temps que pot durar ni sabem els mecanismes a través dels quals es canviarà. Diu Botey que, per entendre el 15M en un bon context, cal donar un cop d'ull al passat, ja que ara mateix les situacions de crisi són molt similars a les del 1929. El dimarts podrem saber cap on va el món, gràcies a Àngel Castanyeira, que ens permetrà entendre millor aquest assumpte.